El meu concepte de la fotografia, com he anat veient a través de tot el procés, va molt lligat amb el concepte de la professió d'arquitecte. Tenen moltes similituds, l'arquitectura i la fotografia. Els elements de les parts de la nostra vida que podem fotografiar, la que més m'ha tret ha sigut, a part de l'arquitectura, evidentment, ha sigut la persona. Jo soc una persona que sempre, des de molt jove, m'ha agradat molt la moda, m'ha agradat tota l'estètica del vestir, dels complements, etcètera, etcètera. M'interessa captar com tota la gent que treballa en aquest món, com aconsegueixen amb un final, coordinant pintura, maquillatge, pentinat, bruses, faldilles, sabates i tots els complements, penjolls, etc. És a dir, el resultat final del conjunt.